Què tal, com estan? Bon vespre, és divendres 22 de març i comencem explicant-vos que la Setmana Santa és a punt d'arrencar. Aquest cap de setmana se celebra Diumenge de Rams, també conegut com el Dia de la Palma, i la ciutat ja es prepara per aquesta festivitat venent palmes, palmons i rams de llorer perquè puguin ser beneïts aquest diumenge. Amb motiu del Dia Internacional de la Síndrome de Down, l'entitat sabellenca Andy va organitzar un debat sobre els efectes de la discriminació positiva en persones que pateixen aquesta patologia. La biblioteca Vapor Badia va ser l'escenari d'aquesta interessant xerrada. En esports, els màxims accionistes del Centre d'Esports Sabadell aposten per canviar el model de negoci, fer del club una entitat sostenible i autosuficient. La fórmula presentada pel president Pau Morilla Giné aquest divendres a la Cambra de Comerç és la de generar fonts d'ingressos alternatives. Ho ha fet acompanyat per Adam Rothstein, màxim accionista del club, que ha fet la primera aparició pública a la ciutat. I un divendres més us aprovem les estrenes més destacades als nostres cinemes. Anthony Hopkins protagonitza Los Niños de Winton. També arriba El Sucesor, el director artístic d'una firma de moda s'ha de fer càrrec de l'enterrament del seu pare. I la nova generació de caçadors d'esperits torna a Cazafantasmes Imperio Helado. Ho explicàvem en titular. Sabadell ja ultima els preparatius per l'inici de la Setmana Santa. Aquest cap de setmana se celebra Diumenge de Rams, conegut popularment també com el Dia de la Palma. Les floristeries i paradetes de la ciutat ja estan preparades amb desenes d'encàrrecs de palmes, palmons i rams de llorer i olivera. Un dels moments més especials de la Setmana Santa és el Diumenge de Rams, popularment conegut com Dia de la Palma, commemora l'entrada de Jesús a Jerusalem envoltat de palmes, rams de llorer i oliveres. Aquesta rebuda va donar pas a una tradició que es repeteix cada any. Les palmes i palmons són fulles de palmera tendra treballades de forma artesanal. Segons cita la tradició, és el regal que els padrins fan als fillols el Diumenge de Rams. Mentre els palmons són llargs, estilitzats i senzills, fets a partir d'una sola fulla de palmera i sense decorar, les palmes requereixen un treball més artesanal amb les fulles trenades. Yo hace muchos años que paro aquí, tengo clientas que ahora mismo me acaban de guardar dos palmones ahí, ya para mañana, como me conocen, ya los tengo apartados. Yo tengo muy trabajada muy aquí, pero yo la sencilla, la más, les gusta también bastante, ¿eh? Yo las vendo mucho. Hay mujeres que hay veces que dicen, dame una que es muy adornada, y tengo, hay de todo. Compartint el protagonisme amb les palmes, també triomfen els rams de llorer, l'alternativa més clàssica. Diverses floristeries de la ciutat ja compten amb desenes d'encàrrecs i ja ho tenen tot preparat per arribar a temps al Diumenge de Rams. Sí, cada any es venen aquests rams i vull dir, la gent continua, és com tradicional, saps? Porta llaurer, porta romaní i olivera. Després nosaltres li posem doncs, una miqueta el... l'adorno. Les àvies els regalen als nets i a les netes palmes i palmons i elles beneixen el llorer. És superguai perquè després amb aquests llorers doncs, tot l'any es fan els estofats, es bull la pasta i clar, si està beneït, teòricament està més bo. Tot plegat per donar la benvinguda a la festivitat de Setmana Santa. Diumenge, a les parròquies de la ciutat es beneiran palmes, palmons i rams de llorer que portaran les famílies ben mudades. I així donar inici a una setmana de celebracions que finalitzarà dilluns de Pasqua. I canviem ara de tema. Esquerra Republicana de Sabadell presentarà dilluns vinent una moció al ple municipal en la qual insta el govern a crear un servei públic de lloguer de bicicletes per incentivar-ne l'ús a la ciutat. Esquerra Republicana de Sabadell proposa la creació d'un servei públic de lloguer de bicicletes mecàniques i elèctriques a la ciutat. La iniciativa comprèn un bicing sabadellenc basat en estacions de lloguer situades a prop de les principals estacions dels operadors de transport públic per promoure l'ús de la bicicleta arreu de la ciutat. Els republicans consideren que mesures com aquesta permeten democratitzar l'ús de la bicicleta fent-la accessible a tota la ciutadania. Així mateix defensen l'aplicació del pla director per crear una xarxa viària destinada a aquest tipus de transport. Que passem de carrils a xarxa viària de bicicleta. I en aquest cas hi ha molta part de la xarxa viària que passa a ser combinada amb bicicleta. I és una cosa que no ens acaba d'agradar a nosaltres. A nosaltres no ens agrada compartir la bicicleta amb el cotxe amb molts. És a dir, aquesta operació que s'ha fet a l'eix central de compartir el cotxe amb la bicicleta, veieu quantes bicicletes hi ha per allà? És molt poc.
perquè no dona seguretat al camp de la bicicleta. Si se segueix els ritmes que marca el pla director i de creixement, tindríem una possibilitat i una potencialitat de xarxa, i no de carrils bici, de xarxa viària en quant a la bicicleta idònia per poder-ho fer realitat. I repeteixo, una de les coses més importants que té aquesta ciutat és que orogràficament, és a dir, en relleu, és òptima per anar en bicicleta. El grup municipal presentarà dilluns al ple una moció en la qual insta el govern a establir un termini de 9 mesos per desenvolupar la proposta i que aquesta es posi en marxa en el mandat actual, abans d'acabar 2027. Amb motiu del Dia Mundial de la Síndrome de Down, que es commemora cada 21 de març, l'associació sabadellenca Andy Down va celebrar un debat molt interessant sobre la discriminació positiva. La Biblioteca del Vapor Badia va ser l'escenari del debat sobre els efectes de la discriminació positiva en persones amb síndrome de Down. La discriminació positiva són totes aquelles accions, comportaments o actituds dirigides cap a certs col·lectius que se'ls hi pressuposa una dificultat afegida. Els assistents al debat van argumentar que el que en teoria hauria de ser una acció positiva passa a ser discriminatòria quan es fa només perquè l'altra persona té síndrome de Down. Nosaltres, moltes vegades, sí, ens sentim discriminats, sí, per la nostra societat, diríem. Perquè la gent no ens veuen com si fóssim unes persones normals i corrents. Sempre ens tracten hem de manera infantil, no? O, per exemple, quan jo pujo a l'autobús, dic, que vols un caramel? O em pregunten, que vas a l'escola? Segons bona part dels assistents, accions tan quotidianes com cedir el seient al transport públic o deixar passar la cua de la compra resulten paternalistes i poden afectar l'autoestima de les persones amb síndrome de Down. Dins del debat s'hi han exposat opinions a favor i en contra a través de vídeos amb exemples de diferents situacions quotidianes. Tot plegat per donar a conèixer i visibilitzar algunes de les situacions de desigualtat que pateixen els que pertanyen a aquest col·lectiu. I obrim plana esportiva, però avui ho fem amb una notícia diferent. El Centre d'Esport Sabadell obre una nova etapa i aposta per un model de negoci alternatiu que li permeti ser autosostenible sense tenir en compte els resultats esportius. El president Pau Morillà Giné ha explicat els plans de futur a la Cambra de Comerç, acompanyat pel màxim accionista del club, Adam Rothstein, que ha fet la seva primera aparició pública. Els màxims accionistes del Centre d'Esport Sabadell aposten per canviar el model de negoci davant les dificultats que es troben any rere any per aconseguir els ingressos necessaris per mantenir viu el club. L'actual model té debilitats, ja que és deficitari i molt dependent de la categoria del primer equip. El president Pau Morillà Giné ho ha explicat aquest divendres a la Cambra de Comerç de Sabadell, juntament amb Adam Rothstein, empresari americà i màxim accionista de l'entitat, que ha fet avui la seva primera aparició pública des que fa un any i mig es va incorporar al projecte. L'objectiu del nou model és fer del club una empresa sostenible i autosuficient i la fórmula és la de generar altres fonts d'ingressos. Canvi de xip per tots. Jo entenc que a vegades la gent ens mira i veu aquestes presentacions i pensa, hòstia, aquests senyors volen fer ara mateix concerts. Ara mateix volen fer un contingut, programes i tal, de televisió i tal. La gent diu, però això què és? No, això és un club de futbol. Això és un club que vol pujar a la categoria. Però si realment necessitem que la piloteta entri perquè aquest club vagi bé, anem malparats. Volem que la piloteta entri com a conseqüència de que el club vagi bé, no que el club vagi bé com a conseqüència de que la piloteta entri. I per assegurar-nos que el club va bé, o canviem de categoria, o resem perquè de sobte els drets de televisió passin de 200.000 euros a 2 milions d'euros o estarem perdent diners cada any. Què hem de fer? Doncs atreure més ingressos. Quins ingressos podem atreure? Bueno, podem crear més interès al club. La proposta més destacada és l'ús de la nova Creu Alta per acollir concerts d'artistes de prestigi internacional que es comprometen a ser ambaixadors i accionistes del Sabadell. Els primers podrien celebrar-se aquest estiu a l'espera del vistiplau de l'Ajuntament. Un altre dels projectes destacats és la creació de continguts audiovisuals, amb els quals esperen donar a conèixer el club i la ciutat a nivell global.
Adam Rothstein ha destacat que la ciutat i el club tenen el potencial suficient per formar part de la primera divisió del futbol espanyol. Sabadell is a city that can support a Division 1 club. Not every city in Spain can structurally, infrastructure-wise, can really support a Division 1 club. So from an opportunity perspective, Sabadell és una ciutat preparada per a la primera divisió. No totes les ciutats a Espanya ho estan. Des d'una perspectiva d'oportunitat, el cel és el límit. La segona part és una qüestió d'organització i col·laboració, i com a grup inversor volem estar amb una entitat local. Sentim que l'equip té suport i sentim que podem tenir un sentit de col·laboració. Com més diners hem invertit amb el Pau, més ganes tenim de continuar fent-ho. Ha estat un soci espectacular. No em puc imaginar ningú més liderant el club. Hem trobat un gran soci i volem donar-li el suport i invertir amb ell. Investment is finding the right partners and we found a great partner and we want to support that and invest in that. L'accionista majoritari del club pensa a mig i llarg termini i creu que amb estabilitat econòmica i una gestió professional la probabilitat d'èxit augmentarà. Comença, doncs, una nova etapa al Centre d'Esport Sabadell. La notícia no ha passat desapercebuda a la roda de premsa prèvia al partit d'aquest dissabte davant l'Arenteiro. Òscar Cano va tenir l'oportunitat de reunir-se amb el màxim accionista i, atenció, aquesta va ser la impressió que es va endur de la trobada. Me dieron una sensación inmejorable, inmejorable porque tienen pensamientos a través de los cuales uno percibe que el club puede evolucionar correctamente, ¿no? A partir de ahí, pues evidentemente nosotros nos centramos en lo que tenemos entre manos, que es muy complicado porque ya lo sabéis, hemos hecho unos números espectaculares y aún así estamos todavía ahí muy implicados y estimamos que así va a ser, ¿no?, hasta final de temporada, y tenemos que centrarnos en eso, ¿no? Todo lo que sea apoyo, todo lo que sea buenas ideas, todo lo que sea proyectar es muy importante, ¿no? A mí me pareció gente muy seria. Pero la actualidad es la que va mandando y nuestra actualidad se llama Arenteiro. L'actualitat, com deia el tècnic, passa pel partit de demà davant l'Arenteiro. Serà a partir de les 8 del vespre a la Nova Creu Alta davant un dels equips revelació de la temporada, que no considera que serà un enfrontament difícil i espera un rival complicat que voldrà dominar. Son muy variables, pero sobre todo no es que sean variables, sino que con mucha fluidez. Es decir, no es un equipo muy mecánico, es un equipo muy fluido, y esos son los equipos a los que es difícil detener, ¿no? Por tanto, vamos a intentar que el balón no siga esos recorridos a partir de los cuales se van encontrando los mejores jugadores y a poder ser nosotros usar bien la pelota, pero ya te digo, va a ser un partido muy difícil, muy difícil. Es decir, en cualquier escenario en los que han estado ellos, los ves que dominan el partido, ¿no? Y evidentemente eso tiene mucho mérito, ¿no? Sus jugadores, su entrenador, su dirección deportiva, hay que felicitarlos y darles la enhorabuena, ¿no? I una setmana més us apropem les estrenes més destacades als nostres cinemes. Anthony Hopkins protagonitza Los Niños de Winton. També arriba El Sucesor, el director artístic d'una firma de moda s'ha de fer càrrec de l'enterrament del seu pare, i la nova generació de caçadors d'esperits torna a cazar fantasmes Imperio Helado. 30 segundos y estamos en el aire. A ver, su asiento es este de aquí. ¿No podría sentarme más atrás? A Los Niños de Winton, Anthony Hopkins interpreta a Nicholas Winton, un home que durant la Segona Guerra Mundial va rescatar centenars de nens de l'amenaça dels nazis. 50 anys després, encara viu turmentat pel record dels petits que no va poder salvar i es culpa de no haver-hi pogut fer més. Nicky, debes saber que no puedes salvarlos a todos y no debes culparte por eso. ¿Se encuentra en peligro? ¿Puede hablar? El sucesor és l'Elias Barnes, el nou director artístic d'una casa de moda parisenca. Un dia rep una trucada de Montreal. Ha de tornar-hi per organitzar el funeral del seu pare, de qui s'havia distanciat. Allà descobrirà que s'hi assembla més del que li agradaria.
madre fue alguien trascendental. Llevo 40 años esperando esto. Se hacen llamar los cazafantasmas. Según esos junta letras, salvaron el mundo. No hubo testigos. A Cazafantasmes Imperio Helado, la família Spengler torna a l'origen de tot, la mítica estació de bombers de Nova York. Allà formaran equip amb els caçafantasmes originals, que han construït un laboratori secret per portar la cacera d'esperits al proper nivell. Però quan un antic artefacte invoca un exèrcit de fantasmes que allibera una mort gelada sobre la ciutat, caçafantasmes nous i antics hauran d'unir forces per protegir la seva llar i salvar el món d'una segona edat de gel. ¡Atenció! ¡Criatura alta, morena y cornuda a las 12! Les creixents restriccions en l'ús d'aigua afecten a diferents sectors, entre ells l'hoteleria. Com gestionen els hotels la situació de sequera? Com els ha afectat? Doncs en el Dia Mundial de l'Aigua, que es commemora avui, a 22 de març, avui a l'informatiu parlarem amb la directora de l'Hotel Urpí, la Mar Santherbàs. Què tal, Mar? Bon vespre, com estàs? Bon vespre, molt bé, gràcies per convidar-me, un dia tan important. Per venir, sí, doncs ho comentàvem ara, no? En un dels hotels més importants d'aquí de la ciutat de Sabadell. Com esteu vivint aquestes restriccions per sequera? Actualment, pràcticament sense conflicte, sense conflicte. Sí que hi ha molta consciència per part de cartells, tant a les habitacions, a l'entrada de les dutxes, al principi de recepció, també hi ha com una oferta de que si no necessites neteja de tovalloles o de llençols, doncs hi ha un descompte, vale, perquè pugui ser una mica més atractiu la consciència del ser humà, que no és fàcil. Doncs no, perquè a vegades estem molt acostumats a això, anar als hotels i que cada dia llençols nous, tovalloles noves. Això és una de les coses que heu implantat ara en els darrers mesos. De moment us està funcionant, heu notat? Bastant, perquè degut a al tipus de clientela. Tenim un client normalment home, vale, empresari, o sigui que ve per feina, que sol estar entre 2-3 dies, llavors és un ús habitual de dir, pues sí, accepto el descompte i no em netegeu l'habitació, o sigui, em feu l'habitació, el llitet i tal, però no em toqueu el bany ni les tovalloles, ni en canvi de llençols, con lo qual està sent bastant atractiu l'oferta. També a l'Urpí teniu piscina, no sé si... Bueno, jo li digo una xarquita ben fer tipus piscina, per no dir-li com una font decorativa, en lloc de fer una font ve fer una piscineta de 7x3 petita, que l'anem mantenint omplerta, degut a que ja preveíem que no vam entendre perquè l'any passat no va haver-hi restriccions. Sí. Hem mantingut tota l'any plena i l'hem anat mantenint per no buidar-la. Per sort, amb les últimes pluges s'ha acabat d'omplir, que no necessitarem ni reomplir-la una miqueta. Que a poc a poc sembla que anem sortint una mica d'aquesta situació. Clar, quines mesures d'estalvi preneu, a part d'això que m'has comentat d'oferir aquests serveis a les habitacions? Nosaltres pràcticament, o sigui, això, consciència al ser humà de que quan es dutxi, que ja et digui, és el més complicat, que quan entrem a la dutxa, si ens dutxem cada dia, no cal estar mitja hora, vale? Hi ha detectors, també hem augmentat la sensibilitat, sembla una tonteria, però la sensibilitat del fum, que es detecta també amb el vaho del bany, ja us salta l'alarma. Llavors, també és una manera... Sí, sí, és molt curiós, perquè si una persona està molta estona, vale, no sé què, deixi tot obert i tal, també hem sensibilitat una mica això i també detectem que salti una mica l'alarma a nivell local. Vale? Llavors, de seguida anem a mirar i fem el toque. Oye, que ja vau. Sí, però ja et dic que tot són medides molt, molt preventives de moment perquè la gent agafi consciència. Sí, perquè clar, és una de les coses que jo personalment també pensava, no? Sobretot quan em van implantar aquestes restriccions de les dutxes, per exemple, als gimnasos, jo deia, clar, i als hotels això no es pot controlar perquè òbviament
Agafes una habitació, et dutxaràs... Hi ha mètodes, eh? Hem canviat, hi ha uns filtres, vale? També els, a les aixetes, que en lloc de que surti molta aigua, et canses perquè surt poqueta i ja tanques perquè tampoc... Saps el que vull clar, dir? Clar, sí, sí. Llavors el filtre més petit, hem repassat tots els banys també, que hi hagi la doble càrrega, vale? Hem posat petites ampolles dintre de les... de les cisternes, sí. Que fa que enganya i no s'ompli tant a l'hora també de buidar, per si tothom apreta tots dos botons. Clar. I són petits enganyos que el client no s'està donant compte i de moment sembla que hem baixat una mica la, inclús la facturació. Clar, perquè heu de realitzar, som, el que deia, són petites coses, però al final són moltes habitacions. Perquè són moltes habitacions. Clar, heu hagut de fer una inversió també. Realment. Sí, com a anècdota també et dic que clar, el client que tenim, ja et dic, sol ser una persona sola dintre una habitació, llavors el consum que hi ha també és molt mínim, no som un hotel vacacional amb família, amb nens que es tiren una estona, que són més, no?, propens a lo millor d'estar estones a les dutxes o fer mal ús. Tenim grups de natació que, clar, que pràcticament mai es dutxen, no? No, clar. Es dutxen als gimnasos, llavors, clar, tenim un tipus de clientela que no podem dir que tinguem allò de dir un abastiment bastant gros d'aigua, que podem tenir bastant controlat el consum. No sé si heu pensat, Marta, òbviament, ara en aquesta situació que vivim ara de sequera, tot i que el que dèiem, a poc intentarem anar sortint, però no sé si heu pensat de mantenir algunes d'aquestes mètodes, aquestes mesures segur. Que heu pres. I tant, i tant, i per sempre. O sigui, l'aigua jo penso que serà un bé escàs, cada cop més car, degut a la, bueno, a la situació del canvi climàtic, i crec que això ha vingut per quedar-se, o sigui, no tinc dubte. Ara que comentaves això del canvi climàtic, no sé si d'alguna manera des de l'Hotel Urpí us heu també adaptat, no?, a aquests nous temps cada vegada doncs, més doncs conscients. Doncs sí, amb tot el tema reciclatge, la consciència, bueno, en tot, no?, o sigui, de moltes maneres també ens van ajudant, eh?, des del Consell de Turisme que implanten cursos, ens van mantenint una mica al dia, val? En tot aquest tema ens ajuda bastant, però sobretot el reciclatge. Que ha costat molt també, som una empresa petita, familiar, i bueno, i ahí està, costa implantar. Clar, perquè també porteu molts anys aquí a la ciutat, us haureu hagut d'adaptar a totes aquestes situacions. Molt sí, bé. Sí, 130 anys ja. Clar, és que són sí, molts sí, anys. Són molts anys i moltes coses viscudes, però bueno, aquí estem, ens adaptem a el que vingui, també les decisions són més curtes, o sigui, com a empresa familiar, a vegades les tomes de decisions costen perquè fem 10 coses, no només portem una coseta, però també les tomes de decisions urgents són més ràpides, perquè no hi ha tanta gent que tingui, no hi ha tants departaments, exacte. Llavors clar, hi ha coses d'emergència, ja ens va passar la pandèmia, que vam actuar superràpid, o sigui, d'un dia per l'altre cuidàvem a l'hotel de mobles per deixar-los al taulí, com, o sigui, vam tindre que les tomes de decisions són bastant ràpides, és l'avantatge d'un hotel familiar. Doncs llavors sí. Això ha sigut també bastant fàcil de moment. Veurem què ens aporten, perquè si no apreten una mica més l'aixeta a nivell normatiu costarà. Exacte, doncs a veure si de cara a l'estiu millora una mica la situació. I res, Mar, doncs moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui a l'informatiu i doncs compartir amb nosaltres totes les mesures. Un plaer, gràcies a vosaltres. I nosaltres us deixem ara amb la previsió del temps a càrrec del nostre company Lluís Mi Pérez. Com els gelats a l'estiu, les crispetes al cinema o els glaçons a les discoteques, estem molt sol·licitats aquests dies els homes del temps. Hola, què tal? I les dones del temps? I és que ve la Setmana Santa i ja molta gent que es comença a bellugar amunt i avall, podem dir de partida que tot el que és el gruix de la Setmana Santa, per tant, dijous a la tarda, divendres, dissabte, diumenge, dilluns de Pasqua, sembla que seran de vents de garbí, per tant, amb un ambient una mica més eixut i una miqueta més càlid. I en canvi, els primers dies, per tant, diumenge, dilluns i dimarts, un temps més ennuvolat i més fresquet. Unes pluges que arribaran a principis de la Setmana Santa, però quan no sigui el gruix de dies de festa, i que serviran per humitejar una mica el terreny i per fer pujar un palet als embassaments. Mireu una imatge també amb aquest pulsim a suspensió, aquest ambient tèrbol que podia copsar en Miquel, des de Coll de Nargó. Aquesta imatge d'aigua és el pantà d'Oliana, que de mica en mica va agafant una mica més de pols, una mica més de salut. Ja diem, a principis de la setmana vinent, esperem una mica més d'aigua i neu una altra vegada al Pirineu. Però de moment, el dissabte, poca precipitació tindrem. Simplement
núvols que aniran a més durant la tarda, sobretot a les comarques de Girona, al igual que l'àrea metropolitana de Barcelona, i ja al vespre de dissabte algun plogim aproximadament entre la Garrotxa, el Ripollès, la banda del Gironès, la Selva o el Vallès Oriental. Més sol quan més cap al sud, gran part del dissabte, i la temperatura alta, però ja no serà tant com avui. Recordem que avui més de la meitat de Catalunya s'ha mogut per sobre dels 25 graus. Doncs demà ja costarà arribar aquesta fita dels 25, però no pas dels 20, i el matí serà poc fred de moment. I el diumenge serà una jornada en la qual els núvols seran més freqüents, aniran a més, especialment a les comarques de Girona i Barcelona, sobretot quan més cap al mar, i fins i tot ja aquests núvols, podríem dir com una mena de taca d'oli, s'aniran estenent també a les comarques de la costa de Tarragona. Els núvols que hi haurà aproximadament entre el Baix Llobregat i el Gironès, aquesta banda centre i nord del país, doncs fins i tot acabaran deixant alguns plogims. No serà estrany que diumenge al matí comenci plovisquejant, no pas doncs caient aigua a bots i barrals a ciutats com Barcelona. I també el diumenge tira cap avall la temperatura, un ambient que es farà ja més normal, i mireu, les màximes ja es mouran a gairebé tot el país entre els 15 i els 18 graus, i el que dèiem, dilluns sí que arriben pluges. Bon cap de setmana! Doncs això és tot. A continuació no us perdeu el Com més serem i després l'Ho fem possible plus. Nosaltres tornem dilluns amb tota l'actualitat. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Que passin una molt bona nit i un molt bon cap de setmana. Genera Més és una empresa d'inserció social dedicada a les instal·lacions en el sector de les energies renovables que treballa per a particulars, indústries, institucions, empreses instal·ladores i comercialitzadores d'energia neta. Som una empresa d'inserció que formem i incorporem a l'empresa d'inserció a persones, sobretot joves, que estan en situació de vulnerabilitat, emmarcades en el sector de les energies renovables. Normalment doncs, es formen amb instal·lació de plaques fotovoltaiques, es poden formar en instal·lació de punts de recàrrega, es poden formar fins i tot en punts de sistemes d'aerotèrmia, i un cop han finalitzat les formacions el que fan és entrar en una borsa de treball perquè puguem incorporar-los en l'empresa d'inserció i, per tant, puguin desenvolupar la seva acció professional en un màxim de 3 anys. L'empresa va començar aquest projecte l'any 2022, en el que col·labora amb la Fundació Main i la Fundació EBEO, perquè els joves amb risc d'exclusió social puguin treballar en aquest sector i trobar una estabilitat econòmica. Aquests joves, com que la majoria estan sols, necessiten feines més estables i, diríem, amb una projecció professional interessant. I és per això que se'ns va ocórrer posar en marxa aquest projecte. La formació bàsica és de 250 hores. Aquesta és la formació bàsica per instal·lador en plaques. Tot i així, després fem altre tipus de formacions, formacions en habilitats, formació en competències bàsiques, formació en llengua. Abdelilà va arribar del Marroc sense experiència i es va formar gràcies a aquesta iniciativa. Avui en dia treballa com a cap de logística i magatzem. És una oportunitat molt bona perquè ja que tornem del Marroc sense experiència, i ens ajuden a formar-nos d'un sector que és molt interessant. I ara estic com cap de logística i magatzem i m'agrada molt. Els usuaris que es formen gràcies a aquesta iniciativa solen venir derivats de la Generalitat, de serveis socials o acompanyats d'altres entitats. Però ells mateixos també localitzen aquests joves, encara que alguns acostumen a demanar informació a la mateixa empresa. Diríem que la possibilitat d'apropar-se fins aquí i dir, escolta, això m'interessa, està sempre oberta. Una empresa d'inserció social que durant el seu primer any i mig de vida ja ha format a més de 75 persones, les quals una gran part ha trobat feina o estan a la borsa de treball d'aquest sector.